convidar-me. Estic molt d'acord en gairebé tot el que s'ha dit fins ara i com que jo estic acostumat a fer xerrades més sobre l'ofici del Roger i meu i a parlar de temes que no són intervencions de contingut polític així en un format llarg i en públic, i més aviat quan escric de política és escriure, no així és una intervenció. Ho he portat escrit per no divagar gaire i en tot cas després em sotmeto al debat i que crec que pot ser molt interessant, tot i que discrepància amb els companys de taula per part meva poca. Començaria fent la pregunta agafant el títol de la xerrada, de la taula, i començaria preguntant què hi ha més transformador que la construcció d'un estat per la teva nació. És a dir, jo no sé imaginar res que tingui tanta força, tanta potència, que sigui d'una arrel popular i que sigui tan transversal com el projecte de construcció d'un estat. No sé imaginar res més revolucionari, entre cometes, que trencar l'estatu quo actual i posar les bases d'un nou ordre en aquest país. No m'ho sé imaginar. I en aquest sentit crec que hi ha un error per part de determinada esquerra de deixar que el procés el lideri el centre-dreta. Detecto un cert conservadorisme de determinada progressia que es resisteix a assumir aquest repte buscant excuses permanentment. Crec que és un error perdre l'oportunitat de liderar un nou estat i formar part dels futurs governs d'aquest possible nou estat des d'una visió d'esquerres no identitàries. I crec que hi ha una escassa visió estratègica per a les aliances progressistes posteriors a aquest procés. El procés d'independència, des del meu modest punt de vista, s'ha d'abanderar des de l'esquerra perquè qui ho lideri a les institucions i al carrer, als ajuntaments i als moviments socials, serà qui configurarà les bases del nou ordre polític institucional. Crec que estem davant del repte més apassionant en un context europeu realment advers, poc edificant. Construir en un entorn l'europeu que s'està diluint. És a dir, aquí a Catalunya podem estar construint una cosa mentre Europa s'aguanta amb pinces. Jo crec que això és un repte apassionant. El que va suposar el tripartit a Catalunya només pot tornar a produir-se, des del meu punt de vista, en una Catalunya postautonomista. En l'autonomia i amb un autogovern limitat i dinamitat com l'actual, una fórmula del govern d'esquerres, plural, jo no me la sé imaginar i crec que no seria viable. Perquè el tripartit se sustentava en un doble eix, l'eix social i l'eix nacional, i negar ara l'eix social i negar ara que aquests dos eixos són indestriables, en el fons és negar l'eix social. Jo em preguntaria, perquè tendim a buscar les divisions i les picabaralles en l'àmbit dels partits d'esquerres i tot això que comentàvem del Twitter, que té molta raó la Sara, però que ens féssim la pregunta de si us imagineu la continuïtat d'una federació com Convergència i Unió, tant si Catalunya l'esdevé estat com si no l'esdevé. És a dir, aquest procés, a qui més mal i a qui més pot dividir és a l'actual coalició que està governant el govern de Catalunya. Però, en canvi, tendim a buscar les discrepàncies i les picabaralles del Twitter entre les formacions d'esquerres. I jo sí que crec que poden continuar les forces d'esquerres que es comprometin de debò amb el dret a decidir, però que les que s'oposin o que l'intentin dinamitar tindran un sever càstig per part dels sectors del sobiranisme popular i progressista. Estic sonant una mica malament, això de llegir així, però em feu una mica estrany. Però bé, espero que m'entengueu. L'esquema autonomista no permet articular, des del meu punt de vista, un discurs progressistes i d'esquerres, perquè l'estructura territorial i administrativa actual redueix l'autonomia
a la mínima expressió li treu marge per fer política en majúscules. Jo crec que això és important. És a dir, mentre continuem amb una autonomia com la d'ara, poc marge hi ha per fer polítiques d'esquerres i de dretes. L'estat propi, des del meu punt de vista, és l'oportunitat per abandonar el frame del nacionalisme, del centre-dreta, del discurs identitari, tot això que el Roger definia molt bé com el sobiranisme liberal, i fer el salt a un frame nacional que és l'únic en l'encaix europeu que permet fer polítiques i discursos en què l'esquerra i la dreta siguin propostes clarament diferenciades. En contra del que es diu, l'estat propi seria el pas imprescindible per poder articular un projecte progressista alternatiu al centre-dreta. Amb l'autonomia i amb la transició nacional actual, tot això crec que queda desdibuixat. La transició actual i el tacticisme partidista estan eclipsant qualsevol opció transformadora solvent concebuda des de l'esquerra plural. La transició actual i el tacticisme dels partits només incideixen sobre canvis d'aritmètica parlamentària, sobre si puja X diputats un partit i si prenen un altre, o sobre la correlació de forces al Parlament. Però no ajuden a fer política en gran, política en majúscules, i a superar la crisi que també afecta l'esquerra europea. És això que deia el Toni de l'anomalia en part. L'èxit del procés actual que s'ha iniciat amb tot això del dret a decidir hauria de permetre a l'esquerra i a les forces polítiques en general reinventar-se, és això que deia la Sara o el Sergi, em sembla, de com quedarem després d'això, i desapareixerà i continuarà i com... Estem davant de la possibilitat de reinventar-se, de redefinir-se i de posicionar-se en opcions reals d'incidència sobre els grans reptes locals i globals. No estem davant d'un primer la independència i després ja en parlarem. No estem defensant això. És un plantejament molt de l'Espanya ens roba i el discurs economicista, sinó parlem a fons i de tot, perquè estem legitimats per fer-ho un cop aconseguit l'estat propi. És a dir, que si l'esquerra lidera aquest procés, estarà més legitimada que cap altra opció ideològica per plantejar que el nou estat i el nou país tingui una orientació o una altra. L'estat propi no és l'estació final, sinó que és l'estació de sortida d'un projecte social. Jo crec que jo ho concebo així, diguéssim. Per mi és el reset per començar a fer les coses d'una altra manera. Jo m'imagino una Catalunya nou estat del sud d'Europa governat per una esquerra moderna que faci sostenible el model d'estat del benestar i que reformuli per després de la crisi aquest model, que sigui sostenible després de tot això que estem patint. Subscric moltes de les aportacions que ha fet el Toni. Això a mi m'il·lusiona molt, no sé si a vosaltres us il·lusiona, però a mi aquest plantejament em fa trampa. Per mi és la millor síntesi d'una voluntat popular perceptible al carrer, un dels bars que deia el Roger, i que institucions espanyoles i catalanes i partits polítics no poden, no saben o no volen canalitzar. No sé si és ineptitud o manca de voluntat. Per mi negar la democràcia i la llibertat individual i col·lectiva mai no hauria de ser acceptable des d'una posició d'esquerres. Per tant, el mínim comú denominador i el mínim exigible és l'acceptació del dret a decidir. No entenc com alguns imposen entre altres. La sortida catalana de la crisi i la construcció d'un estat democràtic i sense l'efecte de la corrupció han d'anar lligades i haurien de servir per corregir errors de l'autogovern autonomista i superar tics de l'estat espanyol com a projecte antic i no gaire sostenible ni equiparable a paràmetres europeus avançats. L'estat propi ha de ser, en la meva opinió, un estat modern que eviti recaure en noves crisis institucionals com l'actual de la monarquia, la desafecció, la desmobilització que indiquen les enquestes com la que avui publica el periòdico, els casos i els escàndols de corrupció enllistada i absolutament institucionalitzada. Més transparència, més garanties de llibertat col·lectiva i individual
individual i fer efectius els drets adquirits que s'han anat perdent o que ni tan sols hem arribat a exercir des del fi de la dictadura. Com que estem davant d'un moviment social no identitari, l'anomenada societat civil ja s'ha posat en marxa. Ja està actuant. L'11 de setembre passat, el Procés per la Llibertat, l'Assemblea Nacional Catalana, la Via Catalana del proper 11 de setembre, són l'expressió d'això, d'alguna manera. Per què el país pot teixir aquestes complicitats i no ho fan els partits i l'esquerra en general? Doncs perquè no han escoltat els consells de l'Estat, i jo crec que n'he pres nota i m'ha interessat molt. Jo crec que és una posició que haurien de prendre nota els dirigents, els nous, els que s'han regenerat i els que es regeneraran. I en aquest sentit, ho portava apuntat i ho has dit tu, però crec que val la pena destacar-ho a punt positiu, els joves dels partits acaben de donar una lliçó en favor de la consulta. La regeneració interna és fonamental. També passa pàgina a la vella política, els partits tancats i les organitzacions antigues. Hi ha casos d'obertura com el Partit Obert que ha posat en marxa el PSC de Barcelona. Hi ha casos d'activisme envejable com el de la CUP arreu del territori. Hi ha casos de participació sistemàtica i a vegades no prou ben entesos però que tenen un fonament molt sòlid com els que fan Iniciativa i Esquerra Republicana. Per tant, des del meu punt de vista hi ha bons ingredients a tots els partits de l'àmbit de l'Esquerra Republicana. I ara vaig una mica cap al meu terreny. La revolució digital ha estat determinant per al salt sobiranista, per la mobilització de l'esquerra, pel ciberactivisme compromès i per al to intern que tots els partits polítics han anat experimentant en els últims mesos i anys. Sense internet no s'entendria res del que ha passat els darrers anys a Catalunya, tant a la societat civil, als partits, a les institucions i fins i tot, això ja dins de l'àmbit del Roger i meu, en els mitjans de comunicació. Part del canvi que han experimentat els mitjans es deu a internet i a aquesta revolució que hem experimentat. En 10 anys hem fet un trajecte brutal. Des de l'11M del 2004 amb els SMS de mòbil que pagàvem, les videocampanyes amb vídeos de YouTube que permetien fer campanyes imaginatives i barates sense haver de sortir amb anuncis televisius cars, els apunts de blogs que van permetre encendre i donar l'opinió de nosaltres mateixos en un debat apassionant del postpujolisme en el debat estatutari, els murs de Facebook que permeten campanyes cíviques com les més recents de la hipoteca i dels preferents, les piulades que permeten que alguns dirigents s'esbatussin però que també permeten aflorar l'agitació social i un combat sistemàtic i diari i permanent contra el pensament únic. Jo crec que això és una de les victòries de les xarxes socials, que s'ha trencat la idea que tot té un patró i que les coses venen donades com determinada gent ens vol fer o ens volia fer creure. I ara últimament, com a eina així més popular, el WhatsApp, que és l'SMS 10 anys després, però gratuït i d'una manera més oberta. Per tant, s'ha trencat l'hegemonia dels vells partits, s'han compromès els papers dels mitjans de comunicació i s'ha obert la via a la participació i a la conversa amb el ciberactivisme a través de fòrums, de plataformes de crowdfunding com Verkami, de plataformes que permeten fer accions com Change.org, etc. És allò que la Sara deia d'incloure les absències. Jo crec que en aquests 10 anys s'ha permès visibilitzar aquestes absències, tot i que encara hi ha una escletxa digital que determinada gent i determinats sectors socials no tenen accés a aquesta visibilització. No sé si tinc... Els militants crítics i els corrents interns dels partits s'han reivindicat com mai ho havien fet gràcies a internet. Els nous partits i els partits petits s'han alimentat a la xarxa per fer taca d'obi i per fer proselitisme dels seus plantejaments. La ciberpolítica que ha trencat el pensament únic i que ha fet caure tabús com l'independentisme o com el comunisme, per cometes. I la societat en xarxa col·laborativa, la Viquipèdia, governs oberts, governs municipals, periodisme de dades, etc., en un entorn territorial com és el territori 2.0 de parla catalana, s'ha agrupat a l'entorn del domini.cat i s'ha visibilitzat
amb un entorn global que és el d'internet. Ara tenim el .cat i els bascos i els gallecs i els escocesos ens segueixen. Ara que afrontem la consulta, els bascos ens envegen. Hem fet tantes coses en aquests anys gràcies a les tecnologies i a l'esperit activista, militant i combatiu d'aquest país que no ens sé imaginar la Catalunya de la propera dècada atrapada en antics plantejaments analògics, en política de curta volada i en un retrocés democràtic. Més xarxa, més base, més generositat, més col·laboració, més democràcia, més participació i més progrés. Això és el que espero, modestament, que ens esperi pels propers 10 anys.